espai amb un objectiu. Que aconseguiu la vostra millor marca. La sortida serà ràpida. No us precipiteu i mantingueu el vostre ritme. Hi haurà moments durs on les cames us començaran a fallar. Mireu endavant i no deixeu que el cap us jugui una mala passada. Sota l'arc de sortida us espera la ciutat. I ara, mireu enrere.
¿Eh? A ver, bueno. Deixem-ho aquí. Nois, noies, com us veiem abans, estem a punt de començar la gran festa aquí al Fòrum, el gran final de festa d'aquesta cursa Bombers 2015. Per tant, us convidem a tots i a totes, primer de tot, que veniu aquí al costat de l'escenari. Per què? Doncs perquè volem que us veieu aquí darrere, a la pantalla gegant, perquè us tenim preparada una sorpresa per tots i totes. El vídeo de la sortida d'avui d'aquesta cursa Bombers 2015. Per tant, si us voleu veure, nois i noies, cap aquí tots! Us volem veure aquí ben guapos en aquesta pantalla gegant i també volem que rebreu amb un gran honor, amb un gran aplaudiment els nostres guanyadors d'aquesta cursa Bombers 2015. Ells han arribat una miqueta abans que vosaltres, però també es mereixen el vostre caliu i el vostre suport aquesta nit aquí a Barcelona. Gràcies per acompanyar-nos, gràcies per haver acceptat estar aquí amb nosaltres amb aquesta nova, amb aquest nou format de la cursa Bombers i esperem que us hagi agradat. Com us dèiem, anem a veure el vídeo, però abans aprofitarem els que esteu per aquí per fer-vos una foto personal. Ara, anem a fer el primer selfie d'aquesta nit. Ara, tots els atletes aquí darrere. Ara, espera, ara no surt això. Vinga, anem a sortir aquí darrere. Doncs bé, moltíssimes gràcies. Gràcies! Ja ho pensarem això, eh? A les xarxes socials de Nike, Ryan Club i atenció, vinem aquí darrere per veure la vostra sortida. Un objectiu que aconseguiu la vostra millor marca. La sortida serà ràpida. No us precipiteu i mantingueu el vostre ritme. Hi haurà moments durs on les cames us començaran a fallar. Mireu endavant i no deixeu que el cap us jugui una mala passada. Sota l'arc de sortida us espera la ciutat. I ara, mireu enrere. Sentiu-la, guanyeu-la, és vostra. Corredors, ha arribat el moment. Esteu preparats? Comença el compte enrere. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Lliurament de trofeus d'aquesta cursa Bombers 2015. A veure, atletes, volem que rebeu, com us dèiem abans, amb un fortíssim aplaudiment als nostres campions d'aquesta edició 2015, la primera edició nocturna d'aquesta cursa Bombers. I començarem amb el lliurament de premis, primer de tot, als nois, els nostres tres primers classificats d'aquesta cursa.